Doncs la primera volta la valorem de manera molt positiva, sempre amb una primera part que ha estat eh, massa bona del que ens esperàvem i una segona part que potser no m'ha acabat de donar el rendiment que nosaltres creiem que podíem donar vistos els primers partits. No? A partir d'aquí, doncs, sempre aquesta primera part de la primera volta ens ha donat un coixí de 10 punts que hem administrat, hem anat administrant quan hem jugat amb equips més potents i ara començàvem a patir una mica fins a la victòria d'aquesta setmana que ens ha deixat en una posició una mica millor respecte als tres equips que teníem per sota perseguint-nos i podem agafar o podem començar a pensar en agafar, en aquest cas, el Sant Cugat, que el tenim a 3 punts. Doncs, com comentava abans, acabàvem la primera volta amb bastants dubtes respecte al nostre joc, sobretot a les primeres parts, que teníem masses errades i després això ens feia haver de remuntar masses gols a la segona. I bé, amb la parada del Nadal vam poder treballar, començar un altre cop a carregar i de més, vam poder fer un amistós contra el Bordils i a partir d'aquí doncs, hem pogut guanyar l'últim partit contra les Plugues, tenint una primera part encara amb dubtes, amb els mateixos dubtes, amb els mateixos errors, però que vam tenir una segona part que ens va poder fer remuntar el partit i guanyar-lo finalment per poder començar doncs, les dues jornades que ens queden properes, que són el Gavà i el Vendrell, que van ser partits que vam guanyar a la primera volta i que esperem tornar a poder-los competir i, si pot ser, doncs, puntuar i guanyar-los, sobretot els que jugaran aquí a casa. I bé, del partit de Gavà esperem competir-lo, tot i que doncs ells estan en una situació ara mateix molt compromesa i segurament vindran a competir i per ells som un equip al que poden guanyar més fàcilment que no pas al Sant Martí, que el tenen d'aquí 2 setmanes. I bé, hem d'estar preparats i hem d'estar preparats no per esperar a veure què fan ells, sinó per sortir nosaltres a guanyar el partit des del principi. El Gavà ara mateix doncs, tenen una combinació d'experiència i de jugadors que són joves però que també comencen a tenir molta experiència a aquestes categories i no crec que ens plantegin un partit gaire fàcil. També val a dir que nosaltres, doncs, respecte a la primera volta, recuperem 4 jugadors importants que no vam tenir per diversos motius a la primera volta. Així que esperem tornar-los a sorprendre de la manera possible.